Avui hem vingut dos nens de cada classe a treballar amb un membre de la UOC. Hem compartit idees que ens agradarien que hi haguessin a la nostra escola i que ens agrada que hi ha. Per exemple, a la meva escola ens agrada les pissarres que hi ha al pati i ens agradaria tindre una aula d'informàtica. De ciències? Sí, no, per fer experiments. Per a fer aquest projecte, a la nostra classe vam fer la dinàmica de 1-2-4, que consisteix en... Primer pensem en solitari i després ho posem en comú la parella que tenim al costat i després d'arribar a acord ho posem en comú a tota la taula i els, per a votar, cadascú va votar els tres que més li agradava i després els cinc més votats ho van posar en comú. Votaven els tres espais que més agradaven de l'escola, votaven tots els de la classe i ho posaven en comú per a veure si tots estaven d'acord. Llavors és un tipus d'activitat, els experiments que vosaltres esteu fent amb les mans i això us agrada, que esteu... El nostre sisè va sortir tres jocs que més ens van agradar. Els tres jocs van ser el laboratori, l'aula de tecnologia i també el relaxing corner. El laboratori ens va agradar molt perquè podíem fer un tipus de medi, però molt, molt més divertit fer-lo nosaltres mateixos. L'aula de tecnologia ens va agradar perquè ens tranquil·litzava i ens feia més còmode utilitzar l'ordinador. El relaxing corner ens gustava moltíssim perquè és el que fèiem quan estàvem nerviosos, enfadats i llavors ens sentàvem en unes cadires i pensàvem i ens relaxàvem i per això és que ens va agradar les tres zones aquelles i espero que les utilitzem molt més. Hem posat una taula i en comptes de posar cadires al voltant hem posat un sofà. I doncs també hem posat un espai de biblioteca amb una catifa i uns coixins i coses de l'estil. A mi el que més m'ha agradat d'aquesta activitat ha sigut la part de dibuixar la nostra classe perquè hem estat junts, hem fet equips i hem pogut expressar el que volíem a la classe i a mi m'ha agradat molt perquè m'agrada dibuixar. Tu no quieres todo, espera, ara va. On estava el lavabo? Tio, Roberto.